seguim aquí a l'Intercomarcal i ara el que volem fer és parlar amb el coordinador, amb l'Albert Pérez. Què tal, Albert, com estem? Hola, bona tarda. Doncs ja veus, aquí una tarda d'entrenament força activa. Veiem l'entrenament del femení i era una de les coses que més heu apostat aquesta temporada, és que hi ha hagut aquest creixement de fins a 20 noies, sí, amb dues categories diferents, oi? Correcte, l'any passat ho vam provar, vam tindre unes quantes inscripcions, no suficients per fer un equip, i aquest any pues, la cosa s'ha animat i en categoria Levi sí que és cert que tenim moltes noies, en categoria infantil actualment hi tenim 5, però el que fem és van a reforçar les noies amb més experiència i la veritat és que en poc temps el futbol femení aquí a l'Escola de Futbol Intercomarcal pues, està tenint molt bona acceptació. No, a més, ets entrenador, però a la vegada també ets el coordinador, com dèiem, que no ha de ser fàcil, eh? Això de coordinar un club amb quatre pobles diferents, amb quatre camps. Llavors parlarem de la logística més pura i dura de l'autobús i el desplaçament, però ja només el fet dels quatre camps és complicat. Correcte. Quatre camps, quatre pobles i de les tres comarques, que amb això del Covid ha sigut una autèntica odissea, però ja et dic, tenim la gran sort d'un suport incondicional dels quatre ajuntaments, que des del principi van apostar molt per aquest projecte, i d'ençà dels últims anys cap aquí, doncs l'escola està creixent molt. Un exemple és el futbol femení, i amb el futbol masculí, doncs els últims anys, ja et dic, hem passat de tindre dues línies per equip, a futbol 7, ja la majoria en tenim 3. I a més, amb una aposta de metodologia, perquè heu implantat un coordinador de metodologia, també. Sí, ja et dic, d'ençà de 3 anys cap aquí, tot i que el Covid durant 2 anys ens va interrompre, vam començar un nou projecte, vale, que el nostre projecte era molt senzill, que era que tot nen o nena de les quatre poblacions o dels voltants tingués lloc aquí a l'escola de futbol. Per aconseguir amb aquesta meta, que és la nostra gran meta, vam apostar per fer uns equips més de formatius, més de nens que venien al futbol per fer una activitat extraescolar, pel valor que implica un esport d'equip, i llavors doncs, pels nens que són més futboleros, pels nens que els hi va més, doncs, tenim una línia que és més apostant per la competició dins de les nostres realitats sense voler buscar coses on no podem arribar. Mm. Llavors tenim la línia de l'A i la línia del B. I a més, hi ha hagut aquesta bona notícia, que és que hi ha hagut un altre ascens en l'equip amateur i això fa que fins i tot, no, quan acaba aquesta escola de formació, hi hagi també una arribada en els equips amateurs, no? Correcte. Un del tret familiar aquí de l'Escola de Futbol Intercomarcal és que la majoria d'entrenadors que veus aquí vermells o són jugadors del Torregrossa, del Puigverd, de l'Artesa de Lleida o del Juneda, que és una clau de la nostra escola, que és professionalitzar amb una metodologia de treball, que tots els entrenadors segueixin aquesta metodologia, però sense perdre aquest tracte familiar i que som tots de casa. Clar, això deies que la majoria són exjugadors. Jugadors són actius que segueixen i també fan d'entrenadors, i a més aquest bon rotllo fa que fins i tot a les festes majors, no sé, vull dir que hi ha una bona relació en pobles aquest que podrien bon rotllo, ser rivals i ara són amics. Correcte. Fa que els derbis siguin més picants perquè estan aquí entrenant, però mira, casualment d'aquí poc juga l'Artesa Juneda. I els bon derbi, sí. Ja li diré, per fer un bon bar aquí, per fer un bon bar aquest partit, eh? Sí. I ja et dic, però és el clima familiar perquè són jugadors que des de ben petits han jugat junts, s'ajunten amb el tema de l'autocar doncs des de les 6 de la tarda fins que agafen l'autocar fins a la nit que arriben i fa doncs, que es crea una autèntica família. Molt bé, Albert, doncs gràcies. Mentre fan aquest entrenament, nosaltres el que farem és veure com han anat la jornada del cap de setmana, en aquest cas, dels tres grups de la primera catalana.